Bueno, estem ara, hola amics, primer de tot l'educació. Estem amb un garrofer. Aquí veiem les garrofes verdes, que ja estan grans, i ara quan vingui el sol es aniran tornant negres, i aquest és un aliment importantíssim pels cavalls i té molts hidrats de carbó, és molt dolç, i al temps de la Guerra Civil Espanyola la gent es menjava les garrofes perquè no hi havia gaire cosa més per menjar. I això també té la seva aportació calòrica i no és dolent quan està negre, ara sí perquè està verd. Bueno, aquí teniu un altre consell, els Jordi Consells. Hola amics, en aquesta nova trobada us explicaré que això és un magraner, fulla petita, i aquests botons d'aquí són futures flors. Quan obren, aquí veieu que aquesta està obrint, aquesta està ja més oberta i allà n'hi ha una que ja està més oberta. Algunes es pol·linitzaran, no totes, i faran magranes. I aquí baix veieu algunes que han caigut, perquè moltes són les que surten i poques són les que donen fruit. Això es va fent gran, això es va fent gran, i us recordareu que això és la part de fora de la magrana, i això si es fes molt gran, doncs aquí dintre tindríem la magrana. Hola amics, està començant a ploure i farem retirada, però abans us volia ensenyar la quantitat d'herbes d'aquesta època que està plovent tant, amb un baladre de color blanc aquí i una bugambília a la meva esquena. Això són restes de cases de pagès que hi havia antigues per aquí prop de Magrana. Bueno, res més per avui. Si us ha agradat, doneu-li a m'agrada.